Molt bon dia, benvingudes totes en aquesta presentació dels nous espectacles que arriben al febrer i al març al Maldà. Abans de res, per això, recordem el que tenim ara mateix a la sala, que són dos espectacles relacionats amb el món de Broadway. D'una banda, Broadway al Maldà, de Joan Vázquez, pel qual només queden 3 entrades per aquest diumenge, o sigui que si en voleu, espavileu molt ràpidament. I d'altra banda, tenim un espectacle que repassa el paper de les dones al Broadway dels anys 60. És Hi ha d'haver una vida fora d'aquí, dirigit per Xavi Cassan, i amb les interpretacions de Núria Cuyàs, Cinta Moreno i Ariadna Cabiró, pels quals hi ha alguns dies que tampoc queden entrades. És a dir, que si teniu ganes de Broadway i d'aquí, de venir al Maldà, correu, perquè aquest diumenge s'acaba tot això del món de Broadway i entrem en un nou món, que ara us explicarem. Veniu cap aquí. Tenim aquí un grup molt nombrós de gent, que ja veurem com els fem caure aquí al Maldà, que són el col·lectiu Amissa i Replicant, ja estaven aquí els dits aixecats. Tenim aquí tot un grup molt gran de gent, que són el Quim Carandell, la Cristina Colom, l'Andreu Galofré, la Marian Vélez, la Paola Angar i la Desiree Gómez. Ells són aquest col·lectiu Amissa i Replicant que ens presenten Sant Pere el Farsant. A veure, pel que jo he llegit, Sant Pere el Farsant es basa en el passatge bíblic de les 3 negacions segons Sant Lluc. Jo, tema educació religiosa, ho porto una mica fluixet. Expliqueu-me què vol dir tot això. No, Francis, nosaltres també ho portem molt fluixet. L'educació religiosa, no sé vosaltres, però crec que 0 de 15 som de religiós. Però Jesucristo Superstar sí que la tenim una mica més interioritzada. Ho entenc. I allà les 3 negacions també s'expliquen perfectament. És a dir, que podríem dir que no les fem segons Sant Lluc, sinó segons Jesucristo Superstar, i aleshores ningú es posarà tan nerviós. M'encanta aquest titular. És una excusa que utilitzeu vosaltres per parlar de temes com la traïció, com la política... De què parla aquesta obra? Efectivament, és a dir, el bo que té la Bíblia, si una cosa té bona, que en deu tenir moltes, però una que té és que la tenim tots molt en l'imaginari col·lectiu. Aleshores, va molt bé posar-la com a excusa per entrar després de tractar altres temes. Aquí, per exemple, tractem coses com l'amistat, la traïció, el sentir-se part d'un grup, el sentir-se exclòs d'un grup i totes aquestes sèrie de coses que la Bíblia ens ajuda a posar-les així, ben posaré. Clar, segons com, potser fins i tot pel que dieu, que també sou com jo, que no teniu massa educació de catequesi, potser és una manera d'agafar la Bíblia fresca, no? O sigui, l'agafem com a adults i la comencem a expurgar, a treure tot allò que ens interessa. Sí, correcte. A més, les històries de la Bíblia tenen això que són molt emocionants moltes vegades. Vull dir que és un best-seller, per algú ho és, i aleshores està bé anar a això. I a més, ara agafaves el referent de Jesucrist Superstar, el vostre espectacle, no sé si musicalment hi té a veure, però recordem que és un espectacle musical i és que gran part d'aquest col·lectiu forma part de la Ludwig Band. Ells són músics, actors, dramaturgs, intèrprets, de tot. Quin paper juga la música en aquest espectacle? Bé, doncs és molt important tractar tot musical. És molt important la música i sobretot que casi la música amb el text també. I que siguin cançons diverses, depèn del moment que estigui passant l'obra. I en aquest sentit, la Ludwig Band tenim un paper important perquè som els músics i també fem d'intèrprets i com que ens entenem molt, doncs funciona molt bé. Perquè el procés de creació va ser alhora la música creixent amb aquest buidatge de la Bíblia per crear un espectacle o com va funcionar? Sí. Això era amb el Lluc i jo a casa nostra quan vivíem junts, passant les tardes i al principi escrivíem les cançons. Perdó. I el text després venia per fer de ciment entre les cançons que eren com les peces fonamentals de l'obra. Després se'ns en va anar la mà amb el text i aleshores hi vam escriure tota una obra de teatre en si mateixa. Però al principi les cançons en el moment de la creació jugaven un paper fonamental, sí. Molt bé, i tu per exemple, Marian, tu has fet el vestuari de l'espectacle. També t'has inspirat en la Bíblia per fer-lo? Jo no diria que hem agafat com referència de la Bíblia, o sigui, jo i la meva companya Paloma el que vam fer és com agafar com coses d'aquí per allà, com per exemple una mica estil medieval o d'època. Hi ha alguns complements que es pot veure, però sobretot crec que hem intentat com
abogar per comoditat i també com pel moviment dels personatges i tot. I també que en Quim i el Lluc com han creat com un imaginari com molt diferent i hem intentat com sortir-nos també com de la realitat i com intentar fer justícia a aquest imaginari. Fer justícia al seu imaginari? D'acord. Tenim ganes de veure aquest espectacle. A més, crec que hi ha bastant sentit a l'humor, no? Sí? Sí. Crec que és bastant, hi ha moments bastant petardos. O sigui, una cosa que m'agrada molt d'aquesta obra i és que, tot i que pot estar... O sigui, jo, diguem, és un musical i per l'imaginari que jo tinc del que és un musical, jo ara diria, no és un musical, però sí, és un musical perquè hi ha música i conviu i la música té un paper fonamental en l'obra, però no és... no sé, ajudeu-me, però no és com ens el tenim imaginat. A més, el text és en vers. Vull dir que jo el que he vist de teatre de vers a Catalunya tampoc té res a veure amb el que acaba sent l'obra, vull dir, i a sobre fa risa. No, la combinació és bastant explosiva, com hem sentit, teatre en vers, teatre musical, basat en la Bíblia, música en directe, humor, hi ha una mica de tot. No sé com ho heu fet perquè tot això quasi. Tu ho has dirigit, a més. Bueno, som molts i molt bons amics, aleshores cadascú ha posat una mica el seu. Sí, suposo que el fet que sigueu un grup també que us agrada treballar junts doncs és bastant la base, no? De tot plegat, de fet sou molts, són 8 persones dalt de l'escenari que no tinc molt clar com hi cabeu aquí, en aquest escenariet petitet que tenim. Hem estat assajant en una capseta de mistos. Ah, perfecte. I aleshores ara això em sembla el Camp Nou, pràcticament. Perfecte. Això és el que s'ha de fer, no? Buscar que el Maldat sembli gran, això és ideal. Doncs a ells els tindrem del 15 de febrer fins al 12 de març al col·lectiu Poden a missa i repicant amb aquest espectacle de Sant Pere el Farsant que promet explicar-nos algun passatge de la Bíblia d'una manera bastant especial. I els diumenges al matí tindrem a l'hora del vermut un espectacle que ha guanyat molts premis, ha guanyat 2 premis Teatre Barcelona, un premi de la crítica i que ens fa molt d'il·lusió que arribi aquí al Maldà després de girar per diferents teatres i és Guillermota. Tenim aquí a 2 dels Jordis de l'espectacle, Jordi Cornudella, Jordi Prat i Coll, ens en falta un, el Jordi Vidal, però bueno, ja el veurem si venim a veure l'obra i avui us veiem a vosaltres, director i arranjador i pianista de l'espectacle. Per què vau decidir recuperar la Guillermina Mota? Jo ho pregunto pel públic, jo ja m'agrada. Perquè era un moment, no ho sé, hi ha coses que no les vas a buscar i passen, i en aquest sentit sí que és veritat que amb el Jordi Vidal portàvem uns quants espectacles així de petit format, intentant valoritzar el cantant actor, l'intèrpret i recuperar un tipus de cançó en el qual el dir la lletra és molt important. I havíem fet una partida de l'Ovidi Montllor, havíem fet una altra partida de Jacques Brel i ara ens va venir de gust recuperar d'alguna manera la Guillermina. I com heu treballat, o sigui, l'heu treballat des de la persona autèntica que és la Guillermina Mota? Heu buscat crear un personatge a partir del nostre imaginari que tenim de la Guillermina Mota? Com ho heu fet? Bueno, cadascú té la seva Guillermina al cap, jo crec, no? I en aquest sentit, amb això és impossible editar-hi. Aleshores vindrà una gent amb uns certs prejudicis i una gent que la desconeix o que li sona molt poc i ja està. Nosaltres hem intentat fer un espectacle en el qual nosaltres transitéssim per les Guillermines que a nosaltres ens venia de gust tocar. I no tant la frívola que hi és, sinó la que sap tocar i esgarrapar aspectes de l'ànima humana que et reconforten, no? Amb emocions una mica més complexes. I en aquest sentit és les que més transitem molt per aquí. I també hi ha la frívola, ho és tota. O sigui, a nivell de tria del repertori també heu buscat que llegir això, no? Sí, és que la nostra manera de crear, com si diguéssim, és que en aquest cas, quan és tan espontani, vull dir, amb el Vidal em diu, vull fer això, i jo dic, no toca, o sí toca, una mica així ens enllaça. I després, quan arribo a casa, dic, ara ja m'ho ha dit i ara ja ho tinc al cap, saps? I tal. I aleshores, la Guillermina és veritat que jo li tinc molt de carinyo i l'espectacle de fet comença anomenant un programa de televisió que jo veia de petit, era les Guillermines del rei Salomó, i a partir d'aquí vaig trobar el fil per poder fer la nostra dramatúrgia. I aleshores amb ell li dic, si vols fes-me una llista de cançons que vols cantar, però és que no li sortiran les que jo digui. Em tanco i llavors faig allò, bulímia,
100% de dedicar-me molts moments o una cosa així, només això, i fabular quin tipus d'espectacle podríem transitar per fer brillar en el Jordi. En aquest cas, en els altres espectacles hi havia musicalment el Toni Xuclà, i en aquest cas necessitàvem un piano, i vam trobar l'altre Jota, que és meravellós, i és un actor més, i és que estem enamorats d'ell. I això va sobretot pel nom. Pel nom, exacte. Que la va bé. Això ven. Ho vam assajar a casa del Jordi, que té una galeria superxula, i anàvem fent. I aleshores, a mesura que jo anava veient que anava bé cada cançó, també anava imaginant cap on podria anar la cosa. I ja està, aleshores, el millor d'aquest tipus d'espectacles és que quan et confrontes amb un públic te n'adones que estàs fent més país del que tu et pensaves, no? I clar, no hem parat de fer bolos, tornem a Barcelona, i crec que és un espectacle que estarà en repertori, perquè només són ells dos i el Joan Griset, el tècnic hombre chico para todo, i arreu on anem hi ha aquesta cosa, no? de retrobar-te amb unes cançons molt bones, amb un intèrpret on has tanta gràcia i amb un descobriment musicò-escènic que és el Jordi. No, la clau de l'èxit potser seria aquesta, perquè realment és un espectacle que es va estrenar a la Sala Atrium i que ha tingut moltíssim recorregut. No, anava a dir, perquè una de les coses boniques que la gent diu des de fora, però jo també vaig veure des de dins, és que jo de la Guillermina en coneixia, d'aquestes cançons que fem aquí, 3, com a molt, com a moltíssim. I hi ha molta gent que ve perquè la coneix molt i li agrada molt i tal, i tot i així encara descobreix coses noves, però hi ha molta gent que ve que no la coneixia més enllà del Remena-Nena, per entendre'ns, i surt una mica flipant, no? Hosti, quines cançons més boniques, quines lletres, quins... I per exemple tenim el Jordi que les diu com ningú. O sigui que és maco en aquest sentit. I a més tu has fet també els arranjaments musicals a l'espectacle? Sí, clar, un cop ja estava decidit el repertori, com que teníem un piano, que és el que té el Jordi, doncs això, tot el so havia de caure aquí. I llavors sí, vaig fer els arranjaments perquè funcionés. I com ha sigut retrobar-te amb aquest... Retrobar-te o trobar-te per primera vegada amb algunes cançons amb aquest... Doncs ha estat divert, la veritat, ha estat una cosa bonica, perquè hi ha cançons, no sé, per dir alguna cosa, hi ha couplets que potser tenen una estructura o sonen molt a una cosa que ja coneixem, però que vosaltres heu trobat cançons, la de Lili, per exemple, cançons que són molt boniques, molt senzilles, però ostres, estan tan ben fetes que són, no sé, la veritat és que és un gust de tocar-les, o sigui que ha estat una experiència molt bonica en aquest sentit. Molt bé, doncs esperem que no us en canseu, que feu aquests 4 diumenges al Maldà, que seran aquests propers 4 diumenges al matí, a l'hora del vermut, els 2 de febrer, del 19, el 26 de febrer, el 5 i el 12 de març. Ja estan volant les entrades, o sigui que espavileu també, vull dir que ja podeu entrar a la web del Maldà per començar a comprar entrades a tots aquests espectacles, i nosaltres aprofitem ara el col·lectiu el col·lectiu Pedant, Amissa i Raficant, em faig sortir de noms, s'està preparant per fer-vos un petit tastet d'aquest espectacle, i jo aprofitaré per recordar-vos que tenim els nostres espectacles de gira. Tenim aquest diumenge el Bon Policia a Girona. Tenim el dia 26 de febrer tenim el Bon Policia al Cuber. I hi ha d'haver de vida fora d'aquí, si sou de fora de Barcelona i us queda una mica lluny venir al Maldà, el podreu veure el 5 de març a Ceba. I recordeu que podeu consultar tota la nostra programació a la web del Maldà, tant els espectacles que fem aquí a la sala com els que tenim en gira. I ara em sembla que sí que ja estan preparats per fer-nos aquest tastet. Ara se'm ve a la memòria aquella bonica història, sense amor i sense glòria, la d'en Jaume sense dir, jove i valent